És una de les obres històriques de la ciutat. Jo voldria deixar-ho clar que va transformar el sud de la ciutat i que va reparar un deute històric amb els barris de Nazaret, amb els barris del Grau, i té dos grans objectius. Primer, renaturalitzar, i el segon, reparar a tots els nivells, a un nivell ecològic, a un nivell urbà i també a un nivell social. Resumint, més verd, més aigua, connexió amb la resta de zones verdes i, en definitiva, dignificar uns barris que d'alguna manera necessitaven una reparació.